es nomena el doctor Josep Oriol Amat Sales, rector de la Universitat Pompeu Fabra. Cal posar en valor les grans fites aconseguides per la Pompeu Fabra en els seus 30 primers anys d'existència, que són molt importants, i entre elles el reconeixement internacional. Però també hi ha marge de millora en aspectes relacionats amb la docència, la transferència de coneixement, l'operativa administrativa, la insuficient captació i les condicions de treball de talent jove, la relació amb el teixit social i econòmic i, sobretot, el finançament. La UPF és i ha de seguir sent una universitat que es distingeix per l'excel·lència de la seva recerca. Continuar, consolidar la política científica que té la universitat i, molt concretament, el conjunt d'actuacions que estan previstes en els terrenys de l'antic mercat del peix, que són claus en els propers anys per definir i liderar un ecosistema de recerca i d'innovació referent del sud d'Europa amb capacitat d'atracció d'institucions nacionals i internacionals. Cal augmentar la transferència de coneixement per aconseguir que el coneixement que generem a les universitats impacti més positivament en el benestar de la societat. Viva Admir!